El videomapping serveix de vegades per crear, no de vegades, la majoria, per crear a través d'efectes molt espectaculars sorpresa en el públic. Però també és una espècie de suport, és un format que serveix també per explicar històries i que es poden utilitzar les tècniques del cinema com el guió o com fer storyboards. Tots aquests trucs que ajuden a explicar històries en el món del film també es poden fer servir en el món del mapping. A part, el Felip forma part d'un col·lectiu que ell ha ajudat a fundar, que es diu School Mapping, que estan especialitzats en tecnologia i art. I ara ja sí. It's all yours, Felip. Please, welcome him. Thank you. So, my name is Philip Sterks. I started working with projection in 2003, and back then I was using I was studying animation film and I started estudiant animació cinematogràfica i estava treballant en projeccions de 8 mil·límetres i vaig començar a treballar en projeccions en diferents superfícies. I també vam començar a crear mappings al 2011. La gent em pregunta què soc i és difícil d'explicar perquè va cap a diferents direccions i per mi és com una única cosa, però jo normalment dic que soc entre un director de cine i artista visual. L'any passat he estat treballant a Skull Mapping i tenim molts projectes i dediquem molt de temps en aquest col·lectiu i abans també he fet instal·lacions, vídeos de música, curtmetratges, feines comercials, anuncis i també imatges per espectacles diferents, com a VJs, per exemple, espectacles de dansa. Això, com que l'any passat vaig fer una presentació sobre la meva feina, doncs no tornaré a explicar el mateix, sinó que us ensenyaré una selecció de projectes que he fet. Això és una instal·lació amb una projecció sobre una escultura i és la primera vegada que he fet servir una projecció digital, perquè la projecció digital aquí estava bé perquè era com la qualitat, la definició estàndard era molt dolenta comparat amb l'alta definició. Vaig fer una altra instal·lació que és com una capsa i comença coberta de llet i aleshores mica en mica la persona va apareixent i això és l'última instal·lació que vaig fer i és com una mena d'escultura amb una projecció. Explica una història. I aquests són alguns dels vídeos musicals que he fet. Són una projecció en el terra i va caminant per aquests entorns virtuals. I en aquest vídeo musical faig servir projeccions per crear transicions entre diferents escenes. I això és com un fotograma per foto, projecció de fotograma per fotograma d'en fang, i jo vaig animar el fang i m'agrada molt la textura que es crea, va haver molta feina artística per anar creant les diferents escultures, però realment m'agrada el resultat. I això és un vídeo musical també no amb projeccions, sinó tot està basat en els miralls, en un joc de miralls.
aquest és l'últim vídeo musical que he fet aquest any. És com un home que fa donar voltes a uns llums, hi ha moltes capes, moltes capes, una sobre l'altra, i es va afegint el que és brillant, diguéssim, i comença molt fosc, i a mesura que progressa la música doncs apareix aquesta mena d'església que es va il·luminant. I el següent és el showreel de Skull Mapping, que és una selecció de les feines que hem fet al llarg dels anys. That's it. I want to talk a bit Vull parlar una mica sobre la meva història, perquè jo crec que és força diferent de moltes de les persones que estan en aquesta sala o pel que vaig veure l'any passat. Jo vaig estudiar animació cinematogràfica i no era... Jo sempre volia fer coses bones. No, jo no era dels alumnes brillants. Havíem de fer, per exemple, inventar un personatge, i el meu personatge... Jo no volia que tingués hobbies. I el meu professor m'estava dient, no, tothom té hobbies. Jo era un estudiant una mica especial. Jo no volia que el meu personatge, jo volia que fos diferent, que no seguís les... I aquest és un dels motius pel que vaig començar a fer el VJ, perquè l'animació s'ha d'escriure el guió, els personatges, fer la storyboard, i produir un minut d'animació es triga tant de temps, i jo volia agafar la càmera i anar a sortir al carrer i començar a experimentar i veure, mostrar aquests experiments també. I amb el VJ podia fer-ho en un club i tenir una mena de diarrea visual, diguéssim, que jo podia llançar a les persones que hi havia al club, a la disco. I crec que també aquesta mentalitat meva, que era de posar, de provar coses diferents, em va dur al món de la projecció de mapping. I ara, quan estic pensant sobre aquesta presentació, crec que els projectes que connecten més amb un públic són els que hi ha alguna mena d'història, de narrativa. Per mi, ho estic explicant perquè és molt estrany donar una conferència o fer una conferència sobre la narrativa. Si els meus professors de la universitat sabessin que jo estic fent aquest congrés, estic participant, doncs pensarien que era una mica curiós, no? L'any passat vaig estar aquí i em va obrir els ulls de veure que hi havia tants dissenyadors gràfics, arquitectes,
però no hi havia gairebé ningú que treballés en el món de l'animació. I molts dels projectes que vaig veure, doncs no hi havia cap mena de narrativa, normalment. I jo considero que és una mica desequilibrat, perquè per mi el mapping és una experiència cinemàtica. És bàsicament una gran projecció a la foscor i hi ha molta gent que mira, i això és com molt semblant com anar a un cinema o a un teatre. I la gran pregunta és com fer que el públic estigui interessat i entretingut. I l'any passat era com apartar-nos de la mena de focs d'artifici, per dir-ho d'alguna manera. I per mi la resposta és clara, és la narrativa, el storytelling. I el següent projecte que us vull ensenyar és una de les meves instal·lacions que està projectada en una escultura i va ser la meva primera instal·lació artística en la que vaig fer servir aquesta narrativa força elaborada. And actually the story itself is quite simple. I de fet la història és força senzilla. És un nen, una família, és com una casa en miniatura amb diferents sales, diferents habitacions, i jo les he posat totes juntes com si miréssim una casa oberta. I és com un ritual de la nit, que el nen es renta les dents, va al llit, la mare li llegeix un conte, i es converteix en una mena de malson, perquè comencen a passar coses estranyes a la casa. And this, of course, is much better to see it in real life. I bé, està clar que és molt millor veure-ho en viu, perquè és com aquesta escultura, i bé, hem de veure com funciona aquesta escultura. Va al lavabo i se n'adona que els seus pares han desaparegut i aleshores comencen a aparèixer aquesta mena de fantasmes que es mouen per la casa. I al final doncs, resulta que és un somni. La història doncs, és força senzilla. Quan estava creant això no sabia com funcionaria perquè és un format molt petit, és de més de 10 minuts, força llarg, i com és una peça artística, estava en una exposició, doncs sovint el públic entrava al mig, per exemple, al mig de la projecció. Per tant, no entren al començament i veuen tota la història. I també perquè hi ha una quantitat de públic limitada a la que pot veure aquesta projecció. Però em va sorprendre que la gent ho veia diverses vegades i vaig rebre un mail fins i tot d'un senyor gran que va dir que l'havia emocionat molt perquè li recordava quan ell era petit. I bé, va entrar en un concurs i va guanyar el Premi del Públic. Sé que és una història molt senzilla, però jo sé que també la forma, perquè es veu com molt nova, és que gràcies a aquesta història que la gent va sentir aquesta connexió emocional. I ara passaré als festivals de llum, que ja reben molta atenció, hi ha molt de públic, no són només gent interessada en el món artístic, sinó que qualsevol persona, perquè no s'ha d'anar a un museu. I també és una gran plataforma per mostrar la feina, les obres, però crec que és important que hi ha diferents tipus d'obres. Després del festival de l'any passat, jo vaig quedar-me una mica frustrat, en certa manera, perquè les coses que havia vist, per mi,
era molt difícil descriure el que veia, moltes línies, molts triangles, molts cubs, però no sabia què havia vist, en certa manera. I per mi era com, hi havia moltes coses aleatòries, molts efectes, molts plugins, molt de software, però era com un espectacle de DJ. I els diferents capítols no semblava que estiguessin connectats o relacionats, i no vaig sentir una connexió emocional amb les obres. I aleshores vaig començar a pensar, per què passa això? I per mi, doncs, és que hem de pensar en el cervell humà. Els humans intenten connectar els punts i buscar un patró, un estampat, però si no es veu això, alguns màpings que són més visuals, jo em quedo frustrat si no entenc què està passant. I crec que aquest reconeixement de patrons és el que ens fa humans, el que ens fa diferents d'un ordinador, que un comença a imaginar, a predir cap a on va allò que estàs veient, i realment fa que et dispari la ment. I crec que la gent, sobretot jo, que li costa, no?, en aquests esdeveniments aleatoris. I vull explicar això una miqueta més. Sempre busquem, no?, la causa i l'efecte, o si pensem, per exemple, en una tormenta, doncs podem pensar en una mena de Déu, o una cosa així. O penses en alguna persona i aleshores aquesta persona et crida, telefona. I de vegades creem petites històries per trobar-li sentit al món que ens envolta. I això ho hem fet durant milers d'anys. Per tant, podem ignorar-ho. Per mi, ignorar-ho o no tenir-ho en compte és una errada, és un error. Per tant, una història és una cadena d'esdeveniments, una sèrie d'esdeveniments. Aquí tenim el viatge de l'heroi. Tot això no m'importava gens quan jo estudiava. Jo volia ser lliure i no relacionar-me amb aquestes menes de normes, però ara quan tinc un nou projecte o estic pensant en una nova petició, doncs començo a pensar en això. L'heroi comença el seu viatge i passa una aventura i després hi ha la següent etapa, però després de llicenciar-me vaig començar a llegir llibres sobre narrativa, relacionats amb el cinema sobretot, perquè encara que no s'apliqui tot, és interessant veure com funciona i que eficaç és de fet. I moltes històries, quan parlem de motivació, del personatge que porta la història i que porta l'acció. I sí, també és el tema dels personatges, perquè al final, com a públic, empatitzem amb els personatges. I crec que això està relacionat, no crec que va ser la Núria, la persona que ha parlat abans que jo, ella també ha parlat d'aquesta connexió humana, que és el que a mi se m'escapa en aquestes feines tan digitals, tan fredes, aquests projectes, perquè quan poses a una persona en aquest entorn, per mi és molt més interessant. I jo crec que si crees la teva història molt bé, doncs pots veure el món a través dels ulls d'una altra persona, i això obre la ment i et fa empatitzar amb alguna altra persona, amb una persona que està en una altra posició. Crec que és una gran, com es diu? Un gran regal per la història. El que està clar és que les històries, el mapping, estan limitades pel temps, han de ser històries força senzilles, però per què ens hem de preguntar per què es cau l'edifici, no? Perquè estava mal construït, perquè l'arquitecte no l'ha fet bé, o hi ha hagut un terratrèmol. Per què passa tot això?
Per tant, crec que la idea és fer-se moltes preguntes, perquè al final jo crec que el públic es farà aquestes mateixes preguntes i això serà el que crearà el suspense, l'anticipació i amb les quals es pot jugar. I aleshores quan comences a plantejar-te preguntes, doncs apareixeran en la història i es poden portar cap a llocs diferents. Com haig de dir que soc com una mena de bitxo raro i m'agrada provar noves tècniques i també fer coses diferents a nivell visual, perquè jo crec que tenir una forma particular de presentar el projecte és una forma meravellosa de treure un públic, perquè quan aconseguim l'atenció d'algú, doncs la tècnica no és més que una capa. I per mi, al final, el més important és la història i els personatges. I bé, aquí jo preferiria dir una pel·lícula gravada amb una càmera de mini DV que amb una història superbona, que no una història que s'ha gravat amb les millors càmeres del món i sense història, o que no valgui la pena. Per tant, crec que la conversió màgica és com la de Birdman, per exemple, perquè tècnicament un fotograma que és molt visual, però és la història que fa que sigui tan bon. O Eternal Sunshine of the Spotless Mind, que és una història fantàstica, però visualment els efectes visuals fan que encara sigui millor. Yes, it's visually well done, let's say. And basically our process or my process I bàsicament el meu procés o el nostre procés és escriure el guió, escriure el concepte o pensar el concepte i aleshores escriure el guió, que jo dedico temps a fer-ho perquè és important escriure alguna cosa, deixar-ho un parell de dies, tornar-ho a agafar. Jo crec que mai he fet un projecte que valgués la pena en el que l'he escrit i de seguida l'he dut a terme. És important també verbalitzar-lo, perquè si li expliques a la gent, doncs encara que tu tinguis molt clar al cap, pel fet d'explicar-lo pots explicar ja buits o coses que no tenen gaire sentit. I després ja s'ha de desenvolupar una previsualització i comencem a buscar referències visuals, per exemple. Aquest és un Le Petit Chef de visualització, que és molt una etapa bàsica, però dona una idea de com funciona el timing o de cap a on va la història. O de què està passant, i no costa tant de crear això. Però per mi la idea és potser buscar un resultat final i m'obligo a fer a passar per aquesta etapa, perquè sempre s'aprèn alguna cosa. Si ho fas malament en algun lloc, doncs no passa res perquè es pot canviar en aquesta fase. Fins i tot els tentacles vàrem intentar aquí incloure'ls, posar-los allà. I això no només ho faig per projectes d'animació, sinó també per vídeos musicals. També faig aquestes previsualitzacions. I ja per anar acabant, m'agradaria mostrar-vos una obra d'un altre artista d'Holanda. Els va mostrar al Festival de Brussel·les. És una història simple, amb personatges abstractes, però vaig tenir la sensació que jo realment hi connectava. I per mi té tots els elements d'un bon mapping, perquè explica una història i també té una animació molt fluida, molt animada, i juga amb l'edifici. Per tant, us ensenyaré un tros d'aquesta obra.
gonna skip a bit. Ho passaré una mica, és molt bonic. Si teniu temps, val la pena mirar-ho a la pàgina web. Suposo que el rosa és una noia i sembla que té algun tipus de problema, això m'ho imagino, i es troba atrapada en aquesta mena de cola groga. Alguns els anomenen xiclets, aquests personatges, i després l'altre va a salvar-la. Jo us recomano que si teniu temps us ho mireu. També el que m'agrada és que es manté en el tema, no es converteix en un bosc o en un mar, no, tenim un univers i ens quedem aquí en aquest univers. I això és interessant i també fa referència al que deia la Núria, que necessites temps, o almenys jo necessito temps com a públic entendre aquest món i entendre la lògica i les lleis d'aquesta lògica i la connexió que hi ha per poder-ho entendre. La salvarà. Tindrà un final feliç. I per acabar, penso que és bo que hi hagi diversitat i que hi hagi persones que venen de camps molt diferents i penso que ha de continuar sent així, perquè si hi hagués molta explicació de narrativa en el mapping, jo no estaria aquí fent aquesta conferència per intentar fomentar-ho. Per tant, és bo que hi hagi aquestes diferents formes i m'agradaria també per això que hi haguessin mappings que tinguessin una narrativa. Gràcies. Preguntes? This on? Yeah. Because you mentioned the hero journey thing, I did my viatge de l'heroi i jo he fet una formació també semblant i volia preguntar, has considerat fer jocs interactius amb les mateixes animacions? Sí, ho he fet una mica, però la interactivitat per mi és difícil de combinar amb l'explicació d'històries. Perquè si dones massa control a l'usuari, m'agrada que hi hagi una direcció. M'agrada donar una direcció. Si deixes que sigui l'usuari, no saben què fan, estan jugant, estan intentant jugar aquí. I passa el mateix quan jugava a videojocs, per exemple Half-Life 2 o 1, hi ha aquesta música que comença i després estàs corrent contra la paret. I vaig reproduir moltes escenes i les vaig reproduir perquè fossin perfectes, perquè fossin cinematogràfiques. Penso que la interactivitat a vegades és complicada. Hi ha alguns artistes, Chris Melk, per exemple, la seva feina en interactivitat és molt interessant. O vaig jugar al joc Tirania, que mai havia tingut aquest sentiment jugant un joc. Era un sentiment completament diferent i va ser fantàstic per mi, perquè els jocs per mi sempre tenien una menor connexió que les pel·lícules, però aquest joc per mi va saltar en una categoria superior. Vaig tenir una sensació diferent jugant-hi. Però jo ara actualment no faig res interactiu. Potser té un 10% d'interactivitat, però no dono massa control a l'usuari, perquè és una cosa que de moment no m'interessa. Penso que pot crear friccions amb la narrativa, amb el fet d'explicar històries. Més preguntes?